Els 5 primers membres de la candidatura de Solidaritat Catalana per la Independència a les eleccions municipals de Vilafranca han passat per la notaria per signar el document Compromís de sí amb Vilafranca. El compromís especifica quines són les condicions de sí per poder fer possibles aliances de govern i renunciar als ingressos com a regidors i destinar-los en un 50% a donar suport a un projecte solidari. I només pactarem amb partits que siguin o vulguin la independència. I el segon punt fa referència a la regeneració democràtica i aquí parlem doncs, que renunciarem al sou de regidor i invertirem o destinarem una part molt important dels nostres ingressos, el 50%, a un fi solidari. També volen impulsar uns pressupostos més participatius i engegar processos de consultes populars sobre temes claus en la definició del model de ciutat. Una còpia d'aquest document serà entregada a la Sindicatura Municipal de Greuges perquè qualsevol ciutadà el pugui consultar.